El 12è punt d'ordre del dia és la moció sobre la política en matèria de funció pública presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió. Té la paraula per a la seva exposició la il·lustre senyora Pilar Piferrer. Gràcies, senyor president. Senyores diputades, senyors diputats, lamentem que no estigui aquí el conseller de Governació, però bé, en tot moment, ara comencem a plantejar la moció com a conseqüència de la interpel·lació que es va presentar al ple del 30 de maig sobre política d'aquest govern en matèria de funció pública. En la seva intervenció, el conseller va parlar essencialment de projectes de futur, però no va respondre a gairebé cap de les preguntes que se li van fer sobre algunes de les pràctiques que es consideraven, des del nostre punt de vista, considerem males pràctiques, amb el personal de l'administració de la Generalitat. Senyora diputada, un moment, sisplau. Es prega un quart de silenci. Gràcies, pot continuar. Bé, doncs, en els punts 1 i 2 d'aquesta moció, que nosaltres presentem i comentem conjuntament, es demana que el personal que cessi o hagi cessat en el seu lloc de treball per supressió de lloc o per remoció se li assigni un altre lloc amb caràcter definitiu, d'acord amb el seu grau consolidat a la carrera administrativa, i pugui fer funcions pròpies del nivell d'aquest lloc de treball. Siguem clars i no ens enganyem. En la majoria dels casos, la infinitat dels cessaments que s'han produït des dels nivells més baixos fins a nivells molt més alts no tenen cap altra causa que la desconfiança, sigui política o d'altre tipus, i han comportat el nomenament de llocs, de nomenament de persones en els seus llocs que sí són de confiança, política o d'altre tipus, evidentment, per compromisos amb elles mateixes o per compromisos amb tercers. Mirin, si el rendiment dels funcionaris cessats era insuficient o no estaven capacitats, el govern el que havia d'haver fet era instruir expedients administratius, cosa que no ha fet. En molts casos, els funcionaris no han pogut demostrar ni tan sols la seva capacitat. En altres, ni tan sols se'ls ha conegut. Hi ha inclús funcionaris que han cessat estant de baixa amb problemes molt greus de salut. I hi ha hagut també cessaments de professionals prestigiosos posteriorment reconeguts fora de l'administració que en aquests moments s'estan plantejant de deixar l'administració. Escoltin, per què demanem que s'assigni un lloc definitiu? Doncs mirin, per una qüestió de justícia amb el funcionari i d'estabilitat amb l'organització. Tots els que hem estat en la pròpia administració i en la seva gestió sabem el que representa o la distorsió que representa l'excessiva mobilitat. Per què demanem que allò que s'assigni correspongui al grau consolidat de funcionari i si se li atribueixin funcions pròpies del lloc? Doncs bé, per 3 motius. Primer, perquè l'Estatut Básico del Empleado Público reconeix una sèrie de drets lligats a la carrera, i això l'altre dia el conseller reconeixia que era una norma bàsica. En segon lloc, perquè el no fer-ho representa un malbaratament de recursos humans i econòmics que considerem que Catalunya no es pot permetre. I, finalment, en tercer lloc, perquè és indigne per al funcionari que ha progressat en la seva carrera administrativa, que s'ha format, que té experiència i que ha tingut responsabilitats, que ara se'l condemni a fer tasques de principiant o bé, com molts d'ells diuen, a regar el ficus. És normal que cada vegada que hi hagi un canvi de govern o de titular d'un departament, el funcionari hagi de començar de zero? Mirin, això no passa en cap altra administració catalana, ni espanyola ni europea. Per això, Convergència i Unió
a través del Senat, amb unes esmenes determinades, va plantejar introduir determinades articles i disposicions a l'Estatuto Básico del Empleado Público, com era el fet de reconèixer les funcions, de garantir els drets econòmics i de que aquests drets econòmics no es podien retallar. L'apartat 3 es demana que tot el que fins ara s'ha dit s'incorpori a la normativa. El conseller Puigcercós va dir que necessitava consens de tothom. Ja els asseguro que no el tindrà si aquests punts no s'incorporen a la normativa. El punt 4 de la moció, que es compleixi la llei, que es convoquin els concursos de provisió específics de llocs de treball i de lliure designació. Deia l'altre dia el conseller també que calia esperar a totes les reestructuracions. Miri, les reestructuracions no s'acaben mai, tarden molt en acabar-se i molt més en implantar-se. Per tant, aquesta no pot servir en cap cas de ser una excusa. El punt 5è de la moció, i últim, demana que es dimensionin i que es planifiquin. Ho demanem, que dimensionin i planifiquin els recursos. I que després, en conseqüència, resolguin un problema que cada vegada afecta més amb aquest govern, que és la gran contractació precària. Tenim més de 10.000 funcionaris interins. Acabo, senyor. Mirin, Convergència i Unió no vol una administració que condicioni la política del govern. No volem una administració com la que vostès han acusat d'actuar amb inèrcies i rutines. Ho recorden, suposo, oi? En tot cas, per acabar, els demanem que no transformin una administració seriosa en una administració d'aficionats al servei de partits. Això depèn de vostès. Moltes gràcies, president, senyors i senyores diputats. Gràcies, senyora Figueras. Perdó, gràcies, senyor Piferrer.